la moda afro que nosaltres exposarem aquí no és la tradicional, perquè hi ha gent que pensa, ai, moda afro, pues, clar, serà només per africans. No, no, no. Són dissenys molt europeus, molt simples, perquè ja, com ja són teixits que ja porten estampats, pues, les línies han de ser molt simples. I també perquè hi ha molta gent jove afrocatalana que ja fa aquestes mescles que potser porta un texà i després es posa una camisa afro, i estem en un moment que la gent combina tot. És el primer cop que hi participo. Penso que és un esdeveniment en creixement. I penso que Espanya hauria de conèixer la rica cultura de les regions d'Àfrica.